Reyes del Mango. Tornem a fer vèrtica, a veure què tal. Vale. He patat a la curva, boig. A l'últim tram t'hi he anat. Sí, d'acord. Sí, després farem una de piles. Així es podem el doble. Guai, el doble. Guau, guau. Guau, que no veus res, tio. Guau, és que no veus res, tio. La línia bona és vens així... I et puges. Avall. Saltar avall. Sí. El pujat per aquí, que és una de xungo. No ho he provat, és molt xungo. Sí. Sua. Fuh, no veig res, tio. Dos mil años más tarde. Ah. Ojo, barro. Yo. Thank you.
Què? Què dius? Ah! Sí que ho és.